Bona nit. La Diputació de Barcelona s'ha compromès a tenir connectades Terrassa i Matadepera per carril bici de Vianants abans de mitjans del 2019. De seguida els ampliem aquesta informació, abans, però, d'altres informacions en el sumari. Cada 27 de gener, Terrassa farà un homenatge a les víctimes de l'Holocaust del 1945. És un acord de la Junta de Portaveus que declara la ciutat lliure de racisme, xenofòbia i homofòbia. El 2015 es van vendre a Terrassa 2.865 turismes, un 31% més que l'any anterior. De tot terreny se'n van matricular un 34% més que el 2014. Entre Can en Motos l'increment és del 30%. La joventut esportiva Terrassa perd amb l'Almeda i desaprofita la primera oportunitat per assegurar-se la permanència i classificar-se per lluitar pel títol. El Club Natació Terrassa és segon en guanyar el Roser per 60 a 56. La Fundació Torre del Palau presenta el segon volum del teatre vuitcentista Terrasenc i ja es prepara el tercer llibre que completarà la sèrie. L'obra recull peces de Marinello, Coll, Romero i Roca. Com es dèiem, abans del 2019, Terrassa i Mata de Pere podrien estar connectades per carril bici i vianants. La Diputació de Barcelona s'ha compromès a tenir-ho enllestit en aquest mandat. La connexió Terrassa-Mata de Pere amb bicicleta és una llarga reivindicació del col·lectiu de les dues rodes. La Diputació de Barcelona s'ha compromès a tenir connectades Terrassa i Mata de Pere per carril bici i de vianants en aquest mandat, és a dir, abans de mitjans del 2019. Així va ser informat el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, en la reunió mantinguda la setmana passada amb el diputat d'Infraestructures de l'ENS Provincial, Jordi Fàbrega. La connexió Terrassa-Mata de Pere en bicicleta és una llarga reivindicació del col·lectiu de les dues rodes. Quan es va construir la rotonda d'accés a Mata de Pere l'any 2010, ja es va habilitar el carril bici amb previsió que en un futur s'estengués cap a Terrassa i cap a Mata de Pere. L'extensió cap al nord, fins la rotonda del Parc Audiovisual, és una possibilitat a estudiar, però la Diputació no s'hi ha compromès. S'ha de definir si a la trama urbana el carril continua avall per la banda de Can Roca o bé si a partir dels Mossos baixa per la banda de Can Tosell. El compromís actual de l'ens provincial també contempla la connexió de Mata de Pere amb Sabadell per la carretera de l'Atlètic. Ja hi ha habilitat un carril bici a la sortida de Sabadell fins al bosc de Can Déu. Un cop arribem en els Mossos, eh, canvia perquè ja passem diguem, a, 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 el que és el tram urbà, tot i que la titularitat segueix sent de la Diputació, però s'està treballant en paral·lel, és a dir, són dos projectes eh, separats. Eh, s'està treballant, i em consta, perquè des d'aquí, des del servei de mobilitat, he vist, he vist plànols de diferents opcions, eh, que això va molt lligat també, i, i també és una notícia important, el fet de la reclamació que vam fer a la Diputació per posar un passebre en la... que uneixi Cantocell en Pla del Bonaire. A banda de la connexió entre Terrassa i Sabadell per Mata de Pere, l'Ajuntament es planteja també demanar unir les dues capitals en bicicleta per la Mancomunitat i tancar el cercle. De Sabadell a l'edifici central dels Mossos ja està construït. Aquesta podria ser una de les qüestions que posi sobre la taula l'alcalde Jordi Ballart en la reunió, encara per concretar, que ha de mantenir amb el nou conseller de Territori, el terrassenc Josep Rull. El Centre de Dia de Salut Mental passa a gestionar-se pel Consorci Sanitari de Terrassa. El servei, però, seguirà les dependències del carrer Martín Díez. El centre presta servei de rehabilitació comunitària amb activitats per a la recuperació de les capacitats personals i la reinserció social dels usuaris. El Consorci Sanitari de Terrassa assumeix la gestió del Centre de Dia de Salut Mental. Aquest servei es continuarà oferint a les dependències del carrer Martín Díez com fins ara. Aquest traspàs de gestió, com el de la consulta sexual jove des del passat mes de maig, que també gestiona el Consorci, segueix les directrius del CAT Salut que aposta perquè recursos d'aquesta mena siguin prestats per un proveïdor sanitari. El Centre de Dia de Salut Mental és un espai relacional i terapèutic de tipus comunitari que permet que l'usuari continuï integrat en el seu medi sociofamiliar. El canvi de gestió no suposa cap canvi d'ubicació i el servei es continuarà oferint en un centre d'entitats municipals del carrer Martín Díez. El centre presta serveis de rehabilitació comunitària amb activitats per a la recuperació de les capacitats personals i la reinserció social dels usuaris. Al mateix temps ofereix un suport psicosocial i psicoeducatiu per a les famílies i l'entorn més proper. L'accés al recurs es fa a través dels centres de salut mental per a adults del Servei Català, que deriven els pacients que requereixen tractament de rehabilitació social o laboral. L'Ajuntament, des del Servei de Salut Comunitària, seguirà col·laborant amb els programes relacionats. El Consorci és una organització sanitària que dona cobertura al Vallès a més de 200.000 habitants. Entre d'altres equipaments, gestiona set centres d'atenció primària, l'Hospital de Terrassa, l'Hospital Sociosanitari Sant Llatza i el Centre de Salut Mental d'Adults de Terrassa, entre d'altres centres i especialitats mèdiques repartides pel Vallès Occidental. I Terrassa retrà homenatge a les víctimes de l'Holocaust. És un acord de la Junta de Portaveus que així ho, han de, ho van decidir el passat dilluns, arran d'una proposta de la Regidoria de Ciutadania i Qualitat Democràtica. Amb aquest acord, que arribarà al ple de dijous, el consistori declara la ciutat lliure de racisme, xenofòbia i homofòbia i es compromet a celebrar anualment un acte d'homenatge a les víctimes de l'Holocaust alemany. L'acord que fa una crida a les entitats ciutadanes que hi vulguin col·laborar suposa l'adhesió de l'Ajuntament al Dia Internacional de Commemoració de les Víctimes de l'Holocaust que se celebra cada 27 de gener, coincidint amb l'alliberament per part de les tropes soviètiques dels presos al camp d'extermini d'Auschwitz l'any 1945. El document expressa la voluntat municipal de fomentar el diàleg i la cooperació com a vies per superar intoleràncies i discriminacions i continuar amb accions per a la defensa especialment dels drets d'igualtat i la no discriminació de les persones. I el grup municipal d'Esquerra Republicana, el moviment d'Esquerra, se suma a la proposta de resolució que en el ple de dijous presentarà la CUP i a la qual també s'hi han sumat Terrassa en Comú per impulsar un procés participatiu que reformuli el model de seguretat a la ciutat. Aquesta iniciativa ve arran del conflicte sorgit entre 15 agents de la policia municipal per unes declaracions sobre el cos fetes en el ple de juliol de la regidora de la CUP, Maria Sirvent. El document, que a part de l'oposició vol sotmetre a votació, proposa desenvolupar en tres mesos una diagnosi sobre la situació de la seguretat a Terrassa i que el Consell de Seguretat Ciutadana planifiqui un procés de participació ciutadana i unes jornades ciutadanes conclusives sobre el model de seguretat i policia de la ciutat. La moció també preveu el desenvolupament de les conclusions de les jornades en un pla de seguretat ciutadana i que marqui les directrius d'un nou pla director de la policia local i tot plegat en un termini de 9 mesos, període en el qual les conclusions i els nous plans haurien de tornar a passar per la progressió del ple. A l'espera de la votació i decisió final del plenari, l'equip de govern presenta per la seva banda una moció en defensa de la seguretat ciutadana i la llibertat d'expressió, mentre que Ciutadans i el Partit Popular en presenten una de reconeixement a l'activitat que du a terme la policia municipal. I Terrassa en Comú, a més a més, portarà al ple d'aquest dijous els temes de la compra de nou busos de TMS, així com una proposta de resolució per incrementar la participació al Consell Municipal de Cultura i les Arts. Terrassa en Comú aposta perquè la renovació dels vehicles de TMS es faci amb autobusos de tecnologia híbrida. Segons la formació, no és rigorosament cert que l'estudi amb el que compta l'equip de govern asseguri que aquesta opció sigui més cara. De fet, destaquen que el document conclou que aquesta és la tria més aconsellable i que la diferència de preu és poca, sobretot tenint en compte els beneficis mediambientals. Per aquest motiu presentaran una esmena al dictamen que el govern porta al ple de gener i li demanaran ajornar el debat per poder treballar de forma conjunta. Hi ha una contradicció com molt, com molt evident, una contradicció que en, primer, que en primera instància sobta que s'encarregui un estudi tècnic per després no fer-li cas, en primera instància, que és el que succeeix amb les conclusions de Soningeo, i en segona instància, per eh, no ser coherent amb determinats compromisos que s'han recollit en altres documents, que el propi govern ha defensat i, i en el cas de la millora de qualitat de l'aire, ha aprovat. D'altra banda, TEC presentarà una proposta de resolució al ple per incrementar la participació al Consell Municipal de Cultura i les Arts i millorar-ne la governança i transparència. Demanen modificar la normativa de funcionament perquè en puguin formar part entitats, associacions i societat civil. A més, volen que deixi de ser un òrgan purament consultiu i que les seves decisions no estiguin tan vinculades al govern. Proposem modificar la composició del ple i de la comissió permanent d'aquest Consell eh, a, a Terrassa perquè, perquè es pugui portar a terme una mica l'objectiu que ens havíem marcat que era d'incrementar la participació i donar un nou model de governança. Aleshores, la, la nostra proposta és que s'obri aquest debat dintre del marc de la Comissió de Cultura i que es convidin experts de la ciutat perquè puguem establir quines són les entitats que poden formar part d'aquest Consell. En Prens i Preguntes, la formació preguntarà a l'alcalde sobre la voluntat d'impulsar una plataforma logística a la Mancomunitat. TEC vol conèixer la seva opinió sobre un informe tècnic de la Diputació que qualifica d'amenaça l'augment de les activitats logístiques a l'entorn de Barcelona pel seu alt consum de sol i la poca generació de llocs de treball. També preguntaran a Ballar per què inicialment no descartava la municipalització del servei de transport públic a Terrassa i ara el regidor responsable ho descarta totalment. No hem de ser transparents perquè ho diu la llei, sinó perquè creiem que és útil. Amb aquesta filosofia, Marta Montanyola, de Terrassa en Comú, està al capdavant fins a l'abril de la Comissió de Transparència. Elaborar un pla d'actuació i la creació d'un servei específic de transparència entre els objectius d'aquesta comissió, constituïda fa sis mesos. Una de les comissions noves d'aquest mandat és el de la transparència. Estarà presidida de manera rotatòria per a grups de l'oposició. Terrassa en Comú és el primer en ostentar-la fins al mes d'abril. La regidora Marta Montanyola és la presidenta i en els primers sis mesos de la comissió ja ha traçat alguns dels seus objectius. Un d'ells és l'elaboració d'un pla d'actuació que estableixi un diagnòstic de quina és la transparència de l'Ajuntament de Terrassa i quin marge hi ha per seguir avançant. Bueno, jo crec que s'han fet, fet coses, perquè no es pot negar que, no? que no, no és veritat que no ens hem quedat estancats, sinó que s'ha anat avançant en aquesta línia, però lo important és veure en, és a dir, no és la transparència simplement per fer transparència o per complir la llei que ens ve marcada, sinó que és, la, no, aplicar una transparència perquè realment ens ho creiem i i considerem que que és útil, no? La llei catalana obliga a les administracions locals a una sèrie de protocols en matèria de transparència. Montanyola no creu que complir només amb el que marca la llei sigui suficient. També creiem que no només n'hi ha prou amb això, sinó que s'ha d'explicar com es prenen les decisions i quin és el procés per arribar a aquesta informació. és a dir, per exemple, un exemple que jo crec que es veu molt clar és amb el tema subvencions. No? Tu pots publicar a la web de l'Ajuntament tot el llistat de, de subvencions que s'han otorgat l'últim any, però si no expliques i no deixa, no hi ha transparència en quin ha estat el procés d'atorgament d'aquestes subvencions, quins, no, quins ítems s'han valorat, quins, quina ha estat la valoració final, amb quins, no, amb, amb, uh -huh. quina ha estat l'orientació de donar aquestes subvencions, doncs no, no acabes de, ser, no, de donar una transparència total. Uh -huh. La comissió ha posat sobre la taula la necessitat de crear un servei específic de transparència transversal a l'Ajuntament. També ha recollit una proposta de l'Observatori Ciutadà Municipal per crear una auditoria ciutadana. Com i què auditarà serà una altra de les qüestions a resoldre per la nova comissió. Una de les novetats del mandat en transparència és que les comissions ja no es fan a porta tancada. Són obertes i els mitjans de comunicació, com Canal Terrassa, us en podem informar de primera mà. Un dia més parlem d'obres, en aquest cas uns treballs en el clavegram dels carrers Volta i Granius estan provocant aquests dies talls en la circulació al centre de la ciutat. Les limitacions en el trànsit rodat de vehicles duraran fins aquest dijous. Els treballs afecten els trams d'aquests dos carrers entre Arquímedes i la Rambla de Gara. En tots dos casos s'ha col·locat senyalització per informar dels itineraris alternatius habilitats en cadascun dels talls de trànsit. Pel que fa als veïns, hi tenen l'accés garantit. I l'any 2015 es van vendre a Terrassa 2.865 turismes, un 31% més que l'any anterior. De vehicles tot terreny se'n van matricular un 34% més que el 2014, mentre que en motos l'increment és del 30%. Ford continua sent la marca preferida pels terrassencs i Volkswagen, la segona, tot i l'escàndol que ha patit l'empresa alemana. La venda de cotxes continua remuntant per tercer any consecutiu. Durant tot el 2015 es van matricular a Terrassa 2.865 turismes, un 21% més que l'any anterior. Tot i la remuntada, encara estem a la meitat dels 5.632 turismes del 2007. Des d'aleshores, les vendes van caure en picat fins al mínim de 1.679 l'any 2012. L'any següent va començar la recuperació d'un sector que ha anat creixent fins ara. En els últims tres anys hi ha hagut un increment acumulat d'un 70%. Com sol ser habitual, el mes amb les vendes més altes ha estat el juliol per les vacances d'estiu, amb 327 unitats matriculades. L'altra punta, molt menor, al març, just pels vols de Setmana Santa. En canvi, l'agost ha generat una baixada considerable i només s'han matriculat 139 turismes. Des de setembre, les vendes han anat creixent. El rànquing anual l'encapçala Ford amb 232 unitats venudes, però el segueixen molt de prop Volkswagen, Nissan, Toyota, Seat i Peugeot, aquesta última amb 219 turismes matriculats. Pel que fa als vehicles 4x4, també han augmentat el 2015 un 34%. En tot l'any es van matricular 895 tot terreny. En aquest cas, les vendes han anat augmentant en els darrers 7 anys amb només dues lleugeres baixades el 2011 i el 2012. Des del 2008, la matriculació de 4x4 s'ha multiplicat per 2,6. Renault és el líder indiscutible del segment amb 123 unitats venudes. El segueixen Kia amb 96 i Citroën i Hyundai amb 65 cadascuna. Finalment, de motos, se n'han matriculat 679, un 30% més que l'any passat. El sector va patir una davallada continuada i del 2008 al 2013 les vendes van caure a la meitat. Des de fa dos anys sembla que el segment es recupera. La japonesa Honda i la taiwanesa Kimco dominen clarament el mercat de motos. La Borsa de Treball de la Secot s'ha incrementat en un 30% el 2015. És l'increment més alt dels últims anys i consolida la tendència a l'alça iniciada fa dos anys. Un 20% de les ofertes de la Borsa de Treball de la Secot corresponen a l'àrea de l'administració, un 18% a oficis, un 17% a operaris i un 15% a les àrees de vendes. Les ofertes de feina gestionades per la Borsa de Treball de la SACOT s'han incrementat un 30% el 2015. En tot l'any, les empreses associades a la patronal terrasenca han presentat 630 ofertes de feina davant de les 485 del 2014. És l'increment més alt dels últims anys i consolida la tendència a l'alça iniciada fa dos anys. Les dades són extretes a de l'Observatori de l'Actualitat Laboral que elabora la Fundació Sacot Persona i Treball i que corresponen al quart trimestre del 2015. És justament en els tres darrers mesos de l'any quan més ha incrementat les ofertes, un 38%, respecte al tercer trimestre. Un 20% de les ofertes de la borsa de treball de la SACOT corresponen a l'àrea d'administració, un 18 a oficis, un 17 a operaris i un 15% a l'àrea de vendes. Pel que fa al nombre de currículums, la Fundació SACOT Empresa i Persona n'ha rebut 1.993 de nous el 2015, que suposen un increment del 8% respecte a l'any passat. Segons la Fundació, l'increment de l'oferta laboral motiva la gent que en busca i, per tant, es presenten més adhesions a la borsa de treball. La majoria dels currículums rebuts, un 62%, era de persones menors de 45 anys. I comencem els esports en bàsquet femení. La JET va perdre amb l'Alameda en el tram final i el natació va guanyar el Roser. El conjunt de Jordi Justribó va caure per 51 a 56 i va desaprofitar la primera oportunitat per assegurar-se la permanència i classificar-se per al grup que lluitarà per el títol. L'aglomeració Terrassa és segon en guanyar per 60 a 56. La joventut esportiva Terrassa no es va poder assegurar la classificació pel títol a la Copa Catalunya Femenina en perdre diumenge amb el bàsquet d'Almeda per 51 a 56 el club agarenc havia fet una crida a l'afició perquè omplís les graderies del pavelló de Can Jufresa i així ho va fer en la millor imatge registrada aquesta temporada. El conjunt de Jordi Justribó tenia, però, una tasca difícil davant el segon classificat, un Almeda que va haver de treballar fins al final per emportar-se el triomf. La JET va manar al llarg dels dos primers quarts gràcies a les accions d'Alba Lorca, Laura Johnson i Mireia Schroeder. Les visitants, però, no van deixar que les agarenques agafessin un gran avantatge, i les individualitats d'Helena Oma van capgirar la situació al descans, el qual es va arribar a 23 a 25. A la represa, les alternatives van ser constants. A la JET, però, li va faltar una major regularitat en atac i més profunditat en banqueta per mantenir la intensitat en defensa. Diumenge, davant del Banyoles, les agarenques tindran una nova oportunitat per accedir al grup que lluitarà pel títol a la segona fase i, de pas, assegurar-se la permanència. A la primera catalana, en canvi, el Club Natació Terrassa va aconseguir una treballada victòria contra el Roser, a qui va derrotar per 60 a 56. Partit de màxima igualtat entre dos equips que lluiten per entrar al play-off d'ascens. El conjunt de Vicente Gómez va sortir molt intens tant en atac com en defensa, controlant en tot moment un rival que havia guanyat els seus últims sis partits. El descans es va arribar amb 31 a 30. El Natació va demostrar a la represa al seu bon moment de forma física i mentalment, repartint el protagonisme ofensiu i mantenint el bon nivell defensiu per sumar un triomf que el col·loca en segona posició. Diumenge, les agarenques reben l'Olot en l'inici de la segona volta. I en bàsquet masculí, el connotació Terrassa ha perdut amb el Granollers i segueix ocupant plaça de descens. L'equip de Jordi i Associats va fer un bon partit, però va fallar en els moments claus. A la primera catalana, victòria de l'Esferi contra el Prat i derrota del Sant Pere davant l'Hort. El club Natació Terrassa va començar amb derrota a la segona volta de la Lliga de la Copa Catalunya de Bàsquet després de perdre diumenge per 67 a 71 amb el club Bàsquet Granollers. El conjunt de Jordi Associats va completar un partit més que correcte, però de no la falta d'encer en els minuts claus els va tornar a penalitzar. Els agrencs continuen penúltims en zona de descens directe, però una sola victòria de sortir d'ella. La igualtat va ser la tònica durant el primer quart amb una natació molt efectiva en el tir exterior mitjançant Jaume Sant Andreu i decisiu a les penetracions de Joan Fitó i Adrià Retrés. El Granollers, però, es va imposar en el joc interior i això li va permetre marxar de 10 punts al descans, 30-40. A, a la represa, el Natació no li va perdre la cara al partit, però no va aconseguir la regularitat necessària per capgirar el marcador. Els visitants van mantenir un mínim coixí de punts per acabar emportant-se el triomf. A la primera catalana, sort diversa pels equips agarencs. L'esfèric va guanyar 62 a 73 a la pista del Prat i puja fins a la novena posició, mentre que el Sant Pere va caure a casa davant l'Horta per 60 a 72 i ocupa la penúltima plaça. I l'envol Terrassa ha sumat la primera derrota a casa en perdre amb el Parets. Els de Jordi Valdívia no van fer un bon partit i van caure per 21 a 23. Tot i això, conserven el lideratge amb 24 punts. Dissabte, els agrencs visiten el segon classificat, el Sant Boi, del qui li separen només 3 punts. L'Embol Terrassa va sumar diumenge la segona derrota de la temporada. La primera, Can Llofresa, va ser contra el Parets, un rival directe en la lluita per l'ascens de categoria en caure per 21 a 23. Tot i això, els de Jordi Valdivia continuen conservant el lideratge a la primera catalana. Sens dubte, el Terrassa Parets, primer contra tercer a la taula, va ser el partit més destacat de la jornada. Els agrencs, però, no van sortir amb la intensitat defensiva necessària i això ho va aprofitar el seu rival per venant el marcador. El Parets va arribar a col·locar-se 2 a 6, però la reacció Garenca no es va fer esperar i uns bons últims minuts del primer temps dels de Valdivia els van permetre empatar i arribar al descans amb 12 a 12. A la represa l'envol Terrassa va mantenir el nivell i sempre disposava d'un avantatge de 2 i 3 gols, però les exclusions a jugadors locals en accions determinants van acabar passant factura. 5 minuts de desconcert dels agrencs i la bona actuació del porter visitant van impedir que els dos punts es quedessin a Can Llofresa. L'envol Terrassa visita dissabte el segon classificat al Sant Boi, del que li separen 3 punts en el darrer partit de la primera volta. I en futbol americà les Terrassa Reds van debutar amb derrota a la Lliga Nacional Femenina després de caure diumenge amb les Barcelona Búfals a Can Llofresa. Va ser un partit marcat per la intensitat defensiva de tots dos equips, com ho demostra el marcador final, 2 a 8. Les Reds portaven avantatge al descans, però la visitant Paulina Cruz va aconseguir en el segon temps l'únic touchdown del partit i la Girona va sumar posteriorment els dos punts de conversió. Les agarenques visitaran a la segona jornada les Rozas Black Demons, les vigents campiones de la competició, tot i que les madrilenyes han arrencat la lliga amb derrota en perdre amb les Barberà Roquis per 6 a 19. I la Fundació Torre del Palau edita el segon volum del Teatre Vuitcentista Terrassenc. L'obra recull peces dels terrassencs Marinello, Coll, Romero i Roca. El 2014 es va publicar el primer volum on es recollien cinc peces, algunes inèdites. Ja es prepara un tercer llibre que completarà la sèrie. La Fundació Torre del Palau ha presentat el volum 18 de la col·lecció àmfora Teatre Vuitcentista d'Autor Terrasenc II, 1879-1888. L'obra recull peces de Marinello, Coll, Romero i Roca. L'aula magna del Centre Cultural ha acollit l'acte aquest dimarts a la tarda. El president de la Fundació, Màrius Massaller, el professor de la UAB, Jaume Aulet, el regidor de Cultura, Jordi Flores, i l'editor, el terrassenya i filòleg Guillem Jordi Graells hi han participat. La presentació ha comptat amb la lectura d'alguns fragments de les obres a càrrec d'actors i actrius. A l'abril de 2014, la Fundació Torre del Palau va publicar el primer volum, Teatre vuitcentista d'autor terrassenc 1865-1870, 450 pàgines on es reeditaven cinc obres que portaven uns 150 anys sense passar per la impressió impremta o que eren inèdites. Aquest segon volum és la continuació i es prepara una tercera obra que completarà la sèrie. va morir les claus per entendre l'èxit de les forces sobiranistes en les eleccions del 27S recollides en un llibre. L'escriptor i periodista Francesc Marc Álvaro va presentar la seva darrera obra a la llibreria La Temerària, aquest dimarts a la tarda. Acompanyat del sociòleg, escriptor i periodista terrassenc Salvador Cardús, Álvaro va parlar de per què hem guanyat 127 dies que van canviar Catalunya. Un dietari on l'autor reflexiona sobre el procés independentista i exposa la seva opinió sobre tot el que ha passat des de les eleccions municipals del 24 de maig fins als comissis del 27 de setembre. L'escriptor també revela informacions inèdites i imprescindibles per comprendre tot el procés i la situació actual. Doncs res més, nosaltres ho deixem aquí. Aquesta nit poden veure un nou capítol del programa Contrast. Nosaltres tornem demà. Poden seguir informats, com sempre, al terrassadigital.cat. Bona nit i que descansin.